Ei, bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Avui descobrirem com un simple gest ens pot ajudar a aprendre català. Xxt, escolta. Benvingut o benvinguda al canal. Avui veurem els tres sons de la lletra X en català i els podrem diferenciar de la següent manera. El primer so, que és el més divertit, però també el més difícil de pronunciar, sona com l'onomatopeia de demanar silenci. Una cosa així com o també sona com el so d'una aixeta rajant aigua. Curiosament, l'aixeta, el grifo o la llave, curiosament l'aixeta també conté el so X que fa la mateixa aixeta. El so com el de fer silenci. Provem-ho. Aixeta. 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 Provem-ho amb una altra paraula. Per exemple, xocolata. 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 Totes les paraules que comencen amb X sonen com una aixeta, com xocolata que hem vist, o com xampú, com xeringa, com xiular, com xamaneia, etc. Anem a provar. Xampú, xampú, xamaneia, xamaneia, xiular, xeringa, xeringa. També les paraules o la X va darrere d'una consonant, just després d'una consonant, sonen com l'aixeta, com per exemple punxar, anxova, desxifrar, arxiu o orxata. M'encanta l'orxata, tant de bo sortís orxata d'aquesta aixeta. Un altre cas d'aquest so de la X és quan la X va precedida d'una U. I aquesta U és la segona vocal d'un diftong, com en aquests exemples. Rauxa, disbauxa o xiu-xiueig. I el darrer cas en què la X sona com una aixeta, tranquil·litat, que ara ho posem tot en ordre. El darrer cas és quan la X va precedida d'una I, formant així el dígraf IX. Els dígrafs, recorda que són un conjunt de dues lletres que conformen un sol so, com per exemple la doble R, la doble S, la TG, la TJ. En català tenim una dotzena llarga de dígrafs, entre ells la IX, que sona com una aixeta. Aquest dígraf IX l'escriurem darrere de les vocals A, E, O i U, com per exemple caixa, créixer, o la nostra protagonista d'avui, aixeta. Tots aquests condicionants de la X, no t'angoixis ara mateix, van sortint les X per tot arreu. No t'angoixis ara mateix per les normes. El més important de tot és que vagis amb les orelles ben obertes, l'antena desplegada en el teu dia a dia per escoltar com sonen les paraules que contenen la lletra X. Bé, deixem de banda el so de l'aixeta, el so d'X que fa l'aixeta, i veiem el segon so que pot fer la lletra X. Podríem dir que en aquest segon cas el so de la X es pot representar per una C i una S, on la S té un so sense vibració, un so sec, i es dona en aquests casos, quan tenim la X entre dues vocals, com per exemple luxe, taxi, Mèxic. Veus la diferència? No és taxi, com l'aixeta, és taxi. També és el cas quan tenim la X a final de paraula, com per exemple fix o fèlix, o quan l'X es troba abans de consonant,
com per exemple explicació, experiment. I arribem al tercer so que pot fer la lletra X. En aquest cas és igual que el cas anterior, podem representar el so de la X amb una C i una S, però aquest cop la S sí que ha de vibrar. Per exemple, amb la paraula examen, o exercici, o exhaust. Veus la diferència? Examen. No és com la X de taxi, no és examen, és examen. O no és com la X d'aixeta, no és examen, és examen. Exercici, exhaust. Fixa't que en aquest tercer so les paraules sempre comencen per EX, seguides de vocal o d'una H. En tots els altres casos, sempre sense vibració, com en el cas anterior. Per cert, per fer aquest vídeo no s'ha maltractat a cap animal ni s'ha malgastat cap gota d'aigua, perquè l'he conservat tota aquí. Servirà per regar les meves plantes que estan una mica seques. Doncs bé, si t'ha agradat o servit el vídeo, ditet amunt i ens veiem aviat!